Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Marxuquera al peu del Mondúber. Esa és la capçalera de la revista que ens porta avui, pues així, este magazín de Telesafor. I esta pedra també, de seguida es faré, perquè esta pedra, Calissa, és la mare de l'aigua de Marxuquera. Ara us ho expliquem, se podrien dir que és el titular. Després la notícia la desenvoluparem amb la segona part d'esta entrevista, perquè volem arrencar, bueno, per cert, els agrada la jaqueta que porta i el jersei Dimendi, TN5, en el carrer Major de Gandia, que és el vestuari habitual d'este magazín a Telesafor. Allí podem trobar les millors marques, sempre una bona imatge, que és important, però sense perdre la comoditat. Recorden, Dimendi, en el carrer Major de Gandia. I ara sí, Marxuquera al peu del Mondúber. Un tercer número amb el qual es tanca la trilogia sobre l'aigua. Com diu la revista, una trilogia dedicada al ric patrimoni relacionat amb aquesta, mai millor dit, font de vida. Així tenim la portada, ja anem a viatjar un poc per el seu interior de la mà d'esta primera entrevista del seu director, Salvador Ferrer. Salva, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, un plaer tornar a veure-nos. Abans ho comentàvem, ja són tres els números en periodicitat anual d'esta revista, Marxuquera al peu del Mondúber. Això és que va donant bons resultats. I en esta primera xerraeta, dedicada a esta capçalera, també estem amb Margarita Riggio, il·lustradora. Margarida, hola. Suposo, il·lustradora, en este tercer número, suposo que una bona experiència, no? Sí, fenomenal. No puc queixar-me de res. un bon equip. Tanqueu la trilogia dedicada a l'aigua, Salva, que sí. Tant te ha dit Marxuquera, no?, esa zona sobre aquesta temàtica. La veritat que sí, perquè tu també eres coneixedor, que vas començar fent-nos la primera entrevista del primer número, que va ser una aventura que van començar en plena pandèmia, i qui ens ho havia de dir, i hem arribat a la trilogia, que ja és algo, sí que és veritat que era el primer objectiu que ens van proposar, i bé, la veritat que satisfets i contents. En parlarem perquè després ja ens esperen per a completar aquesta primera xerradeta els autors dels dos principals articles que estan relacionats amb aquesta temàtica. Un dels articles és Pous de rec i màquines de perforació, de José Luis Miñana, i Pous d'aigua, el regadiu a Marxuquera, de Jacobo Romero. Comenteu-nos un poc el contingut, com heu estructurat, perquè mantenim la línia, no?, dels anteriors números. Sí, mantenim la línia perquè és la veritat que és una línia editorial funcional, també molt previsible a l'hora de treballar, perquè també necessitem tindre uns referents clars per part de maquetació, per part de contingut, per part de línies de treball, i ho mantenim. Aleshores, continuem en la maquetació de Marina Dénia, l'article d'investigació de Jacobo Romero, que enguany és veritat que li fa un article d'investigació a partir d'una entrevista
a, bueno, ja ho explicaran ells, Antonio sí. Pérez, i ja vos explicarà qui és. Que és el president de la comunitat regants sí. majoritari de Manchuquera. Exacte. Un article de col·laboració per part de José Luis Meñana i content també amb la secció del poema de que en este número és... ens ha regalat un poema inèdit, Rosa Sabater i Soliva, i després la tira còmica, la fantàstica còmica per part de Vicent Orengo, i res més, i per el que fa al contingut, però amb la col·laboració especial per part de l'aposta que ha dut a terme Alfons Elvei des del segon número, que és comptar amb una il·lustradora o un il·lustrador de... concretament de la ciutat de Gandia o de la comarca, i enguany ens ha tocat un regal per part de Margarida Riggio que ja ens contarà ella. Així és. Margarida, comentaves que ha estat una grata experiència enriquidora el formar part ja de la història, no?, d'esta Marxuquera al peu del Mondúber. Tu és guanyadora de l'Homenatge de la Paraula del 2021, veritat? Sí, exactament. Això va ser el primer projecte que vaig fer jo amb el Fossem Blay, que bueno, em vaig presentar al concurs i a partir d'ahí pues, han anat teixint aquestes col·laboracions i aquests projectes. I com planteges el treball o la conversa a partir de la qual tu t'empapes d'aquesta formació per a il·lustrar este tercer número? Sí, des de les primeres vegades que vaig estar jo parlant sobretot en Salva per a poder il·lustrar la revista, hem estat parlant prou del contingut. No? A part de que el tema general de la trilogia anava a ser de l'aigua, sí. En aquesta edició en concret sí que anava a especificar-se molt en la part de la industrialització de Marxuquera amb l'aigua. Entonces vam estar parlant molt d'això i dels tipus d'entrevistes i de més que no van a ser molt enfocades a molta tecnologia, molta industrialització i més. I clar, m'ho vaig prendre per a poder pensar com podria jo il·lustrar aquesta temàtica. I quan ho vaig estar estudiant molt i al final vaig decidir com anar per l'altre costat completament. No? Per exemple, si tant el contingut anava a ser tan industrial, tan tècnic, no? Perquè si te fixes en realitat sí. Se parla molt sobre això, em vaig anar cap a l'altre costat completament. Em vaig anar totalment cap a la natura, anant com a cap al reflexe, no? Perquè al final això és com completant un poc el concepte de la revista, perquè sense la tecnologia no podries tindre l'altra part de la natura i l'aigua en Marxuquera. A través del desenvolupament de la tecnologia pots arribar a tindre l'aigua. Entonces, a partir d'ahí és com ho vaig interpretar. Vaig anar cap al costat. Cap a l'altre costat per equilibrar un poc per al lector. Exactament, per equilibrar un poquet. És una qüestió, aquest plantejament del treball de la imatge, no?, en quant a il·lustració, que el lector agraeix, no?, l'equilibrar ese contingut de la revista. No? Sí, perquè quan Marga ens ho explica per on va, és veritat que és una molt, molt bona idea, molt original, i dir, és veritat, és el contrapunt. Sí. No? I són efectes harmònics, equilibrats, sí. de contrapunts. I jo no sé, ara que, tal vegada és una pregunta que no hauria de fer, però jo sé si ara ja una vegada vist editada, no?, publicada la revista, haver-se afegit, haver-se canviat alguna cosa, o tu eres de les que no, per què anar cap enrere? Doncs la veritat és que no, en aquest cas he estat super satisfeta, inclús en el moment que ho vaig veure tot plegat, tot junt, amb la cohesió que tenia, la veritat és que funciona superbé. Jo crec que el que tu antes justament has dit de l'equilibri, que jo crec que ha quedat molt funcional, ha quedat superbé. I justament una de les coses que em va agradar molt va ser que en la presentació un company que crec que, bueno, avui no està, no? Però crec que era... Vicent, pot ser? Sí, Vicent justament va dir que li hauria agradat molt l'última il·lustració, que és la de la planta així directament sí. Des de l'aigua, perquè era una representació perfecta de com era de valuosa l'aigua i per a justament i lo necessària que era per a les plantacions que n'hi havia a Marxuquera i sí. com ho expressava tan directament la il·lustració. I va ser com, jo no havia arribat des d'aquest punt a la il·lustració, però així i tot els dos havíem arribat a veure una interpretació molt valuosa en aquesta il·lustració per al contingut de la revista.
De fet, està en l'última pàgina de la revista que va tancar el cercle perquè jo he comentat al principi aquesta introducció que es fa a la segona pàgina en aquesta editorial, una trilogia dedicada al ric patrimoni relacionat amb aquesta, mai millor dit, font de vida. I ahí tenim aquesta font de vida, no? Sí, és que a vegades també jo crec que és interessant que moltes vegades fins i tot els relats interpretatius, que això també són molt personals i de cada lector o cada persona que s'apropa, que són que se construeix a posteriori però te dona, presta molt sí. I a conjugar-ho tot en un cercle. Afegis més valor a tot. Ah, així és. Bueno, i també hem de dir que està Rondalles de les Comarques Centrals Valencianes, és un afegit també i m'encanta perquè el vas sentir ese rondalla de la Rabosa que se n'anava a festes de Marxuquera i m'encanta esa rondalla. Però bé, després el pot contar Jacobo un poc que afegim la versió de Mateu, una persona molt boiguda a Marxuquera, Mateu Roig, que és el seu avi, el tio Mateu. I com li la contava als nets, a ell en particular, i la van voler afegir, la versió més que està publicada en Rondalles de les Comarques Centrals i la versió com li la contava el seu iaio a Jacobo, el tio Mateu. Sí. Bueno, és història, no? Pura i dura. Sí. Ese és l'objectiu, l'esperit de... Sí, però això ja vos ho contarà. Sí, de Marxuquera, el Pau del Mondúber, que n'hi haurà una quarta edició. Sí, ja estem preparant el quart número. Ja estem preparant-lo. Sí, ja podem avançar alguna cosa? Tanqueu la trilogia de l'Aula? Sí, una nova trilogia o no? No. O ja és un tema... No, anem a preparar un número sobre muntanya. Sobre muntanya. Ho deixem ahí. Molta cultura en la muntanya, al voltant de la muntanya, patrimoni, tradicions, costums, pobles que la vida d'ells depenia de la muntanya, del que dona la muntanya. Fantàstic. Doncs ja en este tercer número en la mà, ganes de tindre ja el quart. Doncs anem a seguir parlant, amb el vostre permís, amb Jacobo i José Luis, perquè Jacobo ens ha de contar aquesta entrevista fantàstica al president de la comunitat de regants més gran de Marxuquera, aquesta versió de Son Tío Mateu, de la Rabosa que celebrava festes a Marxuquera per festes, i José Luis, que s'explique això d'esta pedra... Sí, que és molt interessant. Calisa. Moltes gràcies. A vosaltres. Fins la pròxima. Seguim parlant de Marxuquera al peu del Mondúber. En una d'aquelles, la Rabosa va saltar sobre l'escena del tio Miquel, anant a parar a un garrofer que tenia allí, on tenia penjada una guitarra, i abans d'escapar del corral d'un bot, agarrar la guitarra i pegant dues guitarrades, digué: «Rin, rin, vaya oreta soc, però no m'entretinc», i cama, va fugir. Així finalitza esta rondalla de la Rabosa que se n'anava a festes de Marxuquera. La versió original, perquè ja ens ha passat Salva, el director de la revista, que hi ha una versió que el tio Miquel li contava a Jacobo, i que siga qui ens ho conte. Jacobo Romero, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. Membre del Consell de Redacció de Marxuquera al peu del Mondúber, i mostrava jo esta pedra calissa, que és la mare de l'aigua de Marxuquera. No ha vingut a soles, evidentment, des de Marxuquera. La portada, el convidat que els presenta ja, José Luis Viñana, col·laborador i membre d'un dels articles principals. José Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comencem per la rondalla. Després anirem als articles. Bueno, tio Miquel el contava una versió d'eixa rondalla que està allà en este número, no?, inclosa. Sí, correcte. Bueno, eixa rondalla la vaig llegir jo per casualitat en un llibre que tenia per casa, d'un recull de rondalles, i de seguida vaig recordar perquè a mi me la contava m'abuelo quan jo era menudet, a mi i els meus cosins. Vaig recordar que aquesta és la rondalla que contava mi m'abuelo, en unes petites diferències, perquè ja tots sabem que les rondalles són un element viu que cada hora conta la seva, van adaptant-se en el pas del temps, i la vaig reconèixer en seguida i vaig estar comentant-li a Salva quan estàvem pensant en el número, perquè n'hi havia més rondalles de gent de Marxuquera en aquest llibre, de poder incloure algunes d'elles en diferents números. I van decidir incloure aquesta rondalla tant en la versió que està oficialment publicada com aquesta versió en xicotets canvis que recordo jo conforme es contava amb abuelo, que encara m'emociona cada vegada que la llis, perquè clar, fa més de 20 anys que ens va deixar amb abuelo i sempre recordo molt. Però ahí està, exacte, ahí està, no? La essència de tu abuelo, el tio Miquel. José Luis, la mare de l'aigua de Marxuquera, ese és el titular,
però realment aquesta pedra calissa forma part d'aquest escenari de Marxuquera, no? On es troba aquesta... Aquesta pedra calissa va eixir en una perforació que vaig fer jo pel Pou de l'Esperança, a 130 metres de profunditat. Vaig començar a tocar-la a 125 i vaig arribar a 135 metres i tot pedra de dissa, que això és com si fos un llac d'aulla subterrani. Tot ple d'aulla, està tot saturat i és tot una aulla per baix. Això abarca quilòmetres que no sabem fins on pot arribar, però... Acabes de dir una perforació que vas fer tu? Sí, sí. És que jo em dedicava a això. De fet, l'article que tu has publicat en este tercer número de la revista, pous de rec i màquines de perforació, primers pous oberts, perforació de pous a mà, avancem durant el segle XX i arriba la percussió per cable a màquines, finals del segle XX i principis del segle XXI. Ha avançat molt el tema de les perforacions. Això era la meva feina. I la recordes... 50 anys. Era dur? Jo portava 50 anys d'aquesta feina. Ha avançat quantitat, perquè primer anaven fent els pous a mà, venia gent de... Per exemple, quan venien els de Dènia, quan va haver la filosera del raïm, van vindre pobladors de la Marina Alta. De més al sud. Sí, i van vindre a poblar la Marxuquera. Llavors, ells procuraven fer els pous a oberts, a mà. Això era a principis de segle. Anaven els pous a mà que es feien en un cabasset, en el pic, la pala, un trípode, la corrioleta, i anàvem pujant i baixant per fer el pou obert, fins a arribar a la capa freàtica, que és on està la primera aulla, que sol ser els 30, entre 25 i 35 metres. Entonces, aquestes excavacions, algunes tenen profit i altres no tenen profit. No tenen èxit. No tenen aulla, la suficient, perquè aulla sempre inicia. En la capa freàtica sempre n'hi ha aulla. El que passa és que n'hi ha llocs que no n'hi ha prou caudal perquè el terreno és impermeable. Per aquí és que prou caudal ha de ser el terreno permeable. Llavors en molts llocs no el tocaven. Tenien que arrimar-se a les muntanyes, a les faldes, que és on està la calissa, ahí sí que trobàvem l'aulla. Tu has... Esa perforació de pous a mà, t'ha tocat a tu? No, jo... Ja has arribat en la percussió per cable a màquines. Això ha sigut tota la meva vida. Jo a pous a mà m'ha ficat. Es guanyava temps. M'abuelo sí que em feia, m'abuelo. Després va passar a mon pare, que ja vas començar la percussió per cable, i ho vaig continuar fins a fa 7-8 anys. I fins a quan? Dedicant-te a la perforació? Sempre. Quan ho vaig deixar? Vaig jubilar fa 7 anys. 7 anys. Seria un treball dur, evidentment, tot i les incorporacions de la tecnologia, seria un treball dur. Dur, molt pesat, perquè era una feina de sol a sol. Feina de molta paciència i molt pesat. Sense menjar-te del lloc, en una màquina que pegava cops així, com si estigués loco tot el dia així, de pim-pom, pim-pom. 10 hores o 12 hores així, doncs imagina't com estàs. Ara en parlarem per a redactar l'article, un dels dos articles principals, junt al de Jacobo, en parlarem si has tingut que buscar informació o ho tenies tot així en el cap, però abans anem a introduir, Jacobo, aquest article que és el pous d'aigua, el regadiu a Marxuquera, precedents històrics, introducció del regadiu, perforació de pous, efectes socioeconòmics de la seva implantació, regadius en funcionament, situació actual del cultiu de regadiu. Tot això en l'article. Sí, hem intentat resumir-ho el més possible. Molt de resumir, no? I sorgís arran d'una entrevista Antonio Pérez, no? President de la comunitat de regants, la més gran de Marxuquera. Sí. Com ho treballes? Bueno, a mi volem parlar d'este... Com en els dos números anteriors ja hem tractat del tema de l'aigua, de temes més concrets, volíem tancar este ja arribant fins a dia d'avui com ens ha portat l'aigua en Marxuquera a ser el que és Marxuquera avui en dia. I clar, tot això passava pel regadiu, per la perforació de pous, ja que José Luis parlava de la perforació de pous, com a tal, de manera tècnica, jo vaig intentar buscar un poc
informació més que tinga que veure en el medi o en les persones que estem allí o que hem estat allí històricament, i no se m'ocorria ningú millor que poguera parlar-me del regadiu en Marxuquera que Toni, perquè vamos, ell és el president de la comunitat Regants avui en dia, en més socis de Marxuquera, sí que n'hi ha diversos pous, però és la més important avui en dia, i per això el vaig entrevistar, i a partir de la seva entrevista he tret aquesta informació, completant-la un poc en la informació que havia extret en la investigació dels números anteriors. Així destaques, durant tot el text, que va ser el 2020, el 2001, a partir d'aquest any, 2001, quan la comunitat de l'Esperança decidís canviar el seu sistema de regadiu a manta pel sistema de degoteig, suposant un gran estalvi econòmic i evidentment, reduir la pèrdua, no?, d'aigua. Però n'hi ha veus, no sé, en quant a efectivitat, s'ha guanyat en aquest canvi de manta a degoteig? Sí, perquè s'ha estalviat molta aigua, perquè normalment les tuberies de l'Esperança eren molt velles, eren de test, i quan amollaven l'aigua se'n perdia més de la meitat. Entonces van canviar tot el sistema, van posar tuberies de PVC, tot ben fet i ben coordinat, no se'n perd ni una gota, i es rega tota l'aigua localitzada amb toco. No se'n perd ni una gota. Entonces és efectiu el sistema. I actualment hi ha problemes d'aigua, d'abastament d'aigua a Marxuquera? Ningú problema. No n'hi ha cap. De fet, comenten tant ell com Antonio que n'hi ha aigua, entre cometes, de sobre, que com sí. Diuen un poc de broma, si volguéssim plantar arròs a Marxuquera podríem plantar-lo, el que passa és que seria ja massa, sí. Massa complicat tècnicament. Això és de veres. Però sí que avui no és suficient, el problema és com s'utilitza o el cost d'extraure-la. Ja, el mal ús. El mal ús, avui en dia el problema del preu de la llum, tot això és la problemàtica. Sabent el que sap ara, tornaria, si tornara a nàixer, sabent el que sap, tornaria a dedicar-se a la perforació? Tornaria, però a la meitat d'hores. No, tantes hores, no. I per a redactar l'article, el que comentava abans, José Luis, ha tingut que arreplegar informació... O tenia tot el cap? Jo és que anava recordant i apuntant. O sigui, fent feina, recordava una cosa i me m'apuntava. I d'ahir sí tot això. D'ahir sí tot això. Ho tinc tot ahir, no tinc que apuntar res. I jo suposo que ja estarà així, perquè això ja és part de la història de Gandia, però sobretot de Marxuquera, perquè no és una revista a l'ús, és molt més que una revista, és cultura, és història d'un territori com és Marxuquera, que es parla tant, es coneix tant, però jo crec que moltes vegades de manera superficial, no s'aprofundís com sí que es fa en aquesta revista. I parlant d'aprofundir, l'estar ja així suposa que una satisfacció, no? Doncs sí, per suport. Un orgull, també. Un orgull. La família, els amics... Sí, tot. Tots donar l'enhorabona. Està molt lograt. Sí, la veritat és que sí, gràcies a gent com vosaltres. Jo recordo les anteriors edicions també, Jacobo, que t'agradava com investigar, buscar informació. Suposo que en aquesta entrevista també, Antonio, buscar, haurà sigut sorpresa rere sorpresa i anar aprenent, no? Bé, en este número ha sigut un poc diferent en el meu cas respecte als dos anteriors, perquè així no com en els anteriors sí que he hagut d'anar a intentar buscar la font primària de la informació en arxiu històric, etc. Esta vegada era algo molt més proper, molt més actual o proper a l'actualitat, i la veritat és que Antonio, al igual que ha comentat José Luis, ho té tot en el cabet, ho sap tot, ho ha viscut, aleshores ell ho sabia tot, si en algun cas ha sigut complementar o afinar un poc la informació que donava, perquè, ah, mira, contrastar esta dada que m'ha donat, així, però, vamos, que ho tenia tot molt ben posat al cap, així que no m'ha fet falta molt de més buscar més allà. Bueno, pues convidem a la gent que aprofite, no?, este número 3 de Marxuquera, el Pont del Mondúber, per a conèixer com ha evolucionat la qüestió al voltant de l'aigua, perquè és un patrimoni, perquè parlem de patrimoni, no?, en el cas de Marxuquera, el que està relacionat amb el rec, la perforació, l'extracció d'aigua, és tot un patrimoni? Això és un logro. Abans la gent, per exemple, de Beniopa, deia Marxuquera, quan el fa sagoig, vel-la. Quan el fa sagoig, vel-la. Què vol dir això?
que Marchuquera era un secarral antes, a principis de segle, que no hi havia una gota d'aigua, i entonces la gent pues, no li agradava anar a Marchuquera, perquè a què tenia que anar? Hi havia garrofers, oliveres, vinyes, tot això. Entonces, clar, al canviar el sistema i traure aquestes quantitats d'aigua que han tret, per supost, sí, pues ja ha canviat tot. La gent ja li agrada més anar a Marchuquera, ara ja no es pot viure com aquell que diu, perquè allí no està ple de cotxes i això ja no és el que era. Ja està massificat. Ara està molt més tranquil. Ara ja està més... És lo que, ara en el moment que poden tots pegar a fugir a Marchuquera. Exacte. A buscar la tranquil·litat, claro, i trencar la tranquil·litat. Molt és bé. Bé per uns i bé per sí, altres. Va, dic, no, seria... Anava a dir mal, però dic bé també. Seria un equilibri. El millor seria un equilibri. Dosificar les visites a Marchuquera, des de fora sí, sí, també, no, com sol passar, en tot el patrimoni que té una sobreexplotació i acaba fent-se malbé per no anar dosificant aquestes històries. Exacte. Però bueno, Marchuquera té les portes obertes per a tota la persona que vulgui comprovar tot el que reflecteix esta revista, esta publicació. Per cert, que no falta el tio Morabito amb el còmic, que ja és un habitual per anar aprenent des de diferents estils formats de que són part de la història. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I enhorabona, perquè sou part de l'equip de... d'este número 3. Gràcies. Fins la pròxima, gràcies. Vinga, gràcies. Posem el punt i final, ja hem vist, són pues, històries del poble de Marchuquera, de la zona de Marchuquera, que van anar replegant-se. I això està bé, perquè no s'ha de caure en l'oblit, no? Moltes vegades fa falta persones com l'equip de redacció responsables d'esta capçalera per a aquestes històries, aquesta part de la història del poble, no quede en l'oblit. Si és que més que agraïs. Marchuquera, al peu del Mondúber, número 3, que tanca la trilogia dedicada a l'aigua, aquesta font de vida, com es diu a l'inici i com reflecteix aquesta il·lustració de Margarida. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i els esperem en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.